La gent que estudia a Girona, ja tens una hora d'anar-hi i una de tornar. Bueno, el tren surt car i per no parlar de la gent que ha d'anar a Barcelona. La gent que ha d'anar a Barcelona suposa una despesa enorme per haver-se de pagar el pis, el menjar, tot el que suposa viure a Barcelona, més agafar el tren, que em sembla que et costa uns 100 euros al mes per anar i tornar un cop a la setmana. Nosaltres hem estat lluitant per les beques, està costant bastant que puguin ser equitatives i que no siguin discriminatòries, però que sobretot perquè les matrícules universitàries han pujat, després si hem d'agafar transport cada dia al tren, encara que hi ha conveni amb la UdG o l'autobús, que hi ha un 40% de descompte, però hi ha moltes altres persones que han de marxar amb autobús i han de marxar a Olot, per exemple, a fer graus mitjans, no només anant a l'UdG, que també té un cost molt elevat. I ja parlem si hem d'anar a viure fora. És sempre una dificultat perquè entenem que un jove no té els mitjans per si sol poder estudiar fora, sinó que l'han d'ajudar els seus pares, té uns costos de transport o d'habitatge o la matrícula mateixa, és molt car per un jove anar a estudiar fora. El cost que em suposa el conec, per tant sé que no només per a la ciutat és una pèrdua, sinó que per als joves és una càrrega, no? És una càrrega per nosaltres doncs, haver-nos de desplaçar. Si estigués estudiant un cicle formatiu, doncs em preguntaria, no? Per què Figueres no pot tenir oferta formativa sobre aquell cicle formatiu que a mi m'interessa. Realment, l'oferta formativa de Figueres és molt pobra, sí, sobretot si la compares amb ciutats com Olot. Inclús s'han ofert oportunitats d'obrir gabinets de recerca aquí a Figueres, que seria de la UdG, que seria un primer pas per haver començat o haver-se plantejat un possible futur amb universitat a la ciutat i es van rebutjar. I com a joves, nosaltres creiem que ara mateix, a dia d'avui, podríem tenir una Figueres molt diferent. Estem parlant de cicles formatius, no? Plantejar una universitat o facultat de Figueres doncs, està difícil de pensar. I molts dels joves que marxen a fora, molts no tornen, perquè tots sabem que no només a Figueres, moltes vegades en molts de sentits gira l'esquena als joves, sobretot als joves emprenedors. Hi ha gent doncs, que t'està, o joves, i per tant talent, que t'està marxant de la ciutat, que potser fan vincles a aquesta altra ciutat, que es planteja iniciar el seu projecte de vida doncs, en comptes de Figueres a aquesta altra ciutat. Ens agradaria que si arribessin nous projectes, no només amb coses universitàries, sinó sobretot cicles formatius de grau mitjà i superior, doncs que els donessin oportunitat. Fer tarifes reduïdes als estudiants, perquè el descompte que et fan amb el carnet jove és mínim. També podrien potenciar el fet aquest de compartir cotxe. El transport, no? És una càrrega afegida que a vegades és fins i tot més costosa que no pas el propi curs, la pròpia formació. Això sí que és algo que s'ha d'anar al tanto perquè pot privar gent doncs, al final, doncs, o si no privar, fer-ho repensar. Les beques l'únic que fan és com permutar una mica més el que és el problema principal del sistema educatiu. Només hi ha universitats a el que són les capitals de províncies. I no sé, si et donen una beca, sí, beca transport, et donaran un tant per cent, però el temps per estar al tren i el pressupost l'has de gastar tu igualment. En educació primària, en secundària, hi ha ajudes a transport per desplaçar els nanos doncs, d'una banda de la ciutat a l'altra o des de poblets propers a Figueres a Figueres. Per tant, doncs, per què no? Es podria plantejar doncs, alguna ajuda per a grups els que es detectin doncs, amb més doncs, necessitat o que més demanda en quant a destí. Sabem que hi ha també el conveni des de l'any 1999 amb la UdG, que sí que ensenyant el carnet d'estudiant vigent d'aquell any et donen un 40% de descompte, però ens agradaria que s'ampliés als estudiants que viatgen a Barcelona, si es pogués intentar, o a altres llocs del país per estudiar, i també amb els altres mitjans de transport públic. Un centre educatiu superior o universitari, el que sigui, que estigués més a la vora,
o que estigués totalment pagat, o sigui, que les subvencions fossin universals per tothom qui estudia, o que hi hagués residència gratuïta o molt subvencionada pels estudiants. Crec que els centres estan fent una gran feina, que hi ha molt d'interès. En concret, estic em toca com a regidor estar al Consell Escolar del Muntaner i hi ha molt d'interès per ampliar aquesta oferta. Som conscients de que hi ha una mancança i a l'hora que hi ha una demanda, no?, de molts joves que demanden aquesta oferta.